nosaltres, aquí, tant a l'estat espanyol com a Catalunya, som un dels sectors estrella, per dir-ho d'alguna manera, no? Representem el 12-13% del PIB i el 13-14% del sector turístic de l'ocupació. Estem parlant de que l'estat espanyol rebia 84 milions de turistes, la qual cosa representa quasi el triple de la població espanyola. Aquí a Catalunya, 19-20, 21 milions, que també és quasi el triple. Vol dir que venien d'una època o uns anys boníssims, no? I amb unes expectatives tremendes. Però bueno, la veritat és que, i això ho diu gent que porta molts anys al sector, és la crisi més important des de la Segona Guerra Mundial a Europa i des de la Guerra Civil aquí a l'estat espanyol. Jo crec que Barcelona té una marca que abans de que intentéssim carregar-nos-la amb aquesta fòbia al turisme, que jo crec que li donava molt de valor a la ciutat. Jo crec que era un orgull per tots el saber que la gent volia venir a Barcelona, no? Jo crec que això ho hem de recuperar una mica. Ho hem de recuperar amb turisme i amb oferta de qualitat i amb establiments. I més ara amb tot el tema sanitari, no? De poder tenir la tranquil·litat de que estem oferint uns protocols i un control que podem aixecar la cara ben alta i dir que ens estem esforçant tots per aconseguir-ho, no? I jo crec que ara ens estem... Bueno, tothom s'està donant compte que és molt, molt important per a la nostra economia. Probablement tindrem uns mesos complicats i difícils, però estic convençut de que és un sector avui lo suficientment sòlid com per aguantar un envit d'aquestes magnituds, i que de cara al 2021 la situació serà radicalment diferent, perquè al final el producte que tenim és el mateix que hem tingut sempre, millorat, i per tant seguirà estant allà. La infraestructura hotelera que tenim és de primer nivell, som un país molt competitiu i, per tant, en el moment en què les coses comencin a normalitzar-se, jo crec que la capacitat de recuperació del sector serà molt alta.